Com diu, en aquest punt duem a consideració del plenari l'adhesió a aquest pacte per la mobilitat segura i sostenible amb aquest horitzó 2030. Aquest és un pacte redactat i treballat a través del Servei Català de Trànsit i marca bàsicament el que ha de ser l'estratègia de seguretat viària i mobilitat de Catalunya durant aquesta dècada. Com a objectius es marca reduir les víctimes mortals en el sector de la mobilitat un 50% al 2030 i erradicar-les en l'horitzó 2050. Com a equip de govern i considerem que com a ciutat estem molt, coincidim molt en aquests objectius i en tot el que això suposa, a part de que creiem que som esforços a cap a la direcció on ja estem treballant amb diferents accions, com per exemple la que hem començat ara fa pocs mesos de l'Olot Pedala, en aquest procés participatiu que el que vol doncs, és pacificar i potenciar la mobilitat sostenible de la nostra ciutat. També recordar que aquest 11 de maig entra en vigor la llei de les ciutats, dels nuclis urbans a 30 per hora a tot l'estat espanyol i que per tant Olot també s'adherirà, evidentment per força, però també ho farà en aquest sentit, doncs, acompanyant doncs, aquest objectiu que tenim de reduir la mortalitat en la mobilitat, doncs, també passarà a ser una ciutat 30. Recordem que també aquest any estem treballant tot el tema de la pacificació de la mobilitat al nucli antic, com ja es va portar fa alguns mesos a plenari en la primera fase i que durant els propers mesos d'aquest any doncs, es començarà la campanya doncs, per tirar-ho endavant. Per tots aquests punts ja creiem que estem treballant en aquesta direcció i evidentment som conscients que encara hi ha molta feina per fer i aquest pacte doncs, creiem que com a ciutat és interessant que en formem part per mostrar aquest compromís i també doncs, per tenir clar doncs, quins són els objectius que ens marquem entre tots i per tant doncs, per això portem a consideració del plenari aquesta adhesió. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Arbós. Intervencions, senyor Riera. Bé, en aquest cas aquest document ens parla sobretot de tres processos que estan clarament interrelacionats. Per un cantó ens parla de reducció de víctimes mortals, per l'altre ens parla d'automatització i per l'altre ens parla de qualitat de l'aire. Aquests són els tres conceptes que nosaltres hem vist. En primer terme sí que hi ha una aposta molt clara de la qual ens n'alegrem profundament, que és la seguretat vial, la seguretat viària en aquest cas, i entenem que aquest és l'eix central. I respecte a la sostenibilitat, en aquest cas només hi veiem o només hem sabut entendre-hi un esment pel que fa a la millora de la qualitat de l'aire. Per tant, des del nostre punt de vista, quan parlem de la seguretat viària, veiem un objectiu molt ambiciós, clar, i amb xifres i amb un concepte bàsic que és zero morts en carretera, amb el qual ja estem 100% d'acord. El que ens preocupa és que amb la resta, el que fan sostenibilitat, no hi veiem aquesta ambició tan i tan clara. Una altra cosa que ens preocupa, en aquest cas, doncs, és quan veiem una mica qui participa en aquest pacte. Veiem que a la taula de debat del sector només es fan referències a entitats empresarials i polítiques i en aquest cas doncs, es deixa de banda una part que per nosaltres és molt important, que són col·lectius professionals independents que formen part important del concepte i que estan treballant dia a dia anant amunt i avall per les nostres carreteres, i una altra part que s'obvia també són els sindicats, no? De diferents col·lectius que estan en el concepte de mobilitat de forma permanent. Entrant una mica en els acords de cada un dels tres temes, estem totalment d'acord pel que fa a les propostes de seguretat viària. Entenem que el que es proposa, la idea és bona, tot i que hi hem trobat a faltar algun tipus de polítiques més de caire reeducatiu, no? En el cas de quan es cometen infraccions, entenem que falta una mica de part, tant pedagogia a les escoles, tant pedagogia des de la base, com un concepte de reeducació per qui comet errors o qui comet infraccions. Respecte al tema de l'automatització, en aquest cas es dona per fet en tot moment que això serà unidireccional, que en aquest sentit només anirem cap a la tecnificació i en aquest cas dona una importància molt important als vehicles automatitzats,
És evident que l'evolució constant del sector tendeix a anar cap aquí, però més enllà entenem que això hauria de generar un debat molt més complex amb tota una sèrie de pros i contres que anessin en relació a això. I per últim, pel que fa el tema de sostenibilitat, que és un tema que per nosaltres és el més important d'aquest acord, en un sentit bàsic, perquè és que no té suficientment força, no té suficientment calatge o no s'ha treballat suficientment i el veiem de forma molt limitada i això ens preocupa molt, perquè se centra sobretot en qualitat de l'aire i quan parla de qualitat de l'aire parla de millores a nivell de conducció, millores en l'ús de l'automòbil, millores a nivell tècnic, però en cap cas parla d'un concepte bàsic fonamental que nosaltres entenem que té que ser-hi, que és el decreixement. Sense decreixement és impossible aquesta millora de la qualitat de l'aire i, per tant, nosaltres entenem que si no hi ha una idea, una premissa d'intentar reduir el volum de trànsit, de canviar models de mobilitat, de reordenar les ciutats, de replantejar de forma més profunda això, estem anant una mica a la superfície del concepte. Hi ha temes molt interessants per nosaltres quan veiem el concepte de les plataformes multimodals o quan veiem l'introducció dels vehicles de mobilitat personal, el concepte del patinet, o quan veiem l'evolució dels vehicles elèctrics, que ens parlen en tot aquest sentit, però sempre constatem una mica això, que estem rascant la superfície i no estem anant al moll de l'os, no estem enfocant el problema de veritat, que és aquest gran volum que hi ha, que no veiem que aquí tingui la capacitat d'atenuar aquest volum de CO2. I siguent realistes, és que no hi ha cap solució viable que permeti aquest nivell de mobilitat personal amb una reducció dràstica del CO2 que hauria de ser l'objectiu desitjable des del nostre punt de vista. I per tant, aquest tercer punt, lamentablement, queda relegat davant dels altres dos. Els altres dos tenen una força impetuosa en tot el document, però aquest tercer punt, el de la sostenibilitat, queda com a mer acompanyant. I ho lamentem perquè, tot i que estem d'acord amb la majoria i que no estem en contra en cap d'aquests punts, ens sembla que és un acord que és insuficient. Nosaltres n'esperàvem més i creiem que s'ha de treballar de forma més profusa. Per tant, no hi votarem en contra, faltaria més. Tot pas que es faci endavant en aquest sentit, benvingut sigui, però nosaltres ens abstenim perquè és una qüestió clarament insuficient. Gràcies, senyor Riera. Senyor Guix. I nosaltres, senyor alcalde, gràcies. Ho votarem a favor perquè bàsicament és proposar l'adhesió en aquest pacte nacional per la mobilitat segura i per tant estem d'acord amb la seva filosofia i votarem a favor. Gràcies. Senyora Bernades. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bé, nosaltres els avancem que votarem a favor perquè evidentment no voldríem que s'interpretés que no estem a favor de la mobilitat segura i sostenible. Estem totalment a favor de ser en tots aquells fòrums on es pugui treballar conjuntament amb altres municipis i on es pugui fer intercanvi d'experiències, on es pugui créixer conjuntament en una sèrie d'objectius, però evidentment, analitzant els quatre objectius que es marquen en aquest pacte nacional, en veiem que n'hi ha dos de seguretat i dos que un és qualitat i l'altre és qualitat de l'aire i l'altre és sostenibilitat. I quan vostès expressen que ja estan preparats perquè tenen un pla de millora de la seguretat, de la qual cosa celebrem i, per tant, posem molt en valor, no veig que aquí afegeixin que també tenen un pla de millora de la sostenibilitat en la mobilitat de la ciutat. I, per tant, en aquest cas, no hi ha millora possible de la qualitat de l'aire sense la desacceleració o l'electrificació. Per tant, el model de ciutat el marquen vostès, però hem de caminar cap a un altre tipus de mobilitat. No parlen de mobilitat intel·ligent, no parlen de mobilitat col·lectiva, no parlen de mobilitat a polígons. Per tant, tornaríem a ser en aquell bucle on ja hem entrat moltes vegades, on la mobilitat de la ciutat no es planteja en un marc de segle XXI, sinó que encara no hi ha aquest plantejament. És a dir, tornaríem a repetir, tenim un transport públic absolutament insuficient, amb uns horaris que no ajuden, amb molt poc ús d'aquest transport públic, o bé, segurament hi hauria molta gent que farien ús d'aquest transport públic. No tenim un pla de mobilitat col·lectiva als polígons, no tenim tampoc un pla de mobilitat a les empreses. Per tant,
en aquest sentit, fem una adhesió, un suport a l'adhesió com bueno, un altre acte de fe. Sí que tenim l'Olot Pedala, però bé, ja hem vist una experiència de l'Olot Pedala, no sé si és l'Olot Pedala o abans del Pedala, però vaja, els carrils bici que s'han fet a Sant Miquel ja hem denunciat com funciona. Per tant, tota aquesta voluntat de mobilitat segura i sostenible, no dubtem en cap cas que vostès tinguin la voluntat, però a part de fer adhesions, jo crec que han de fer accions. I el que no veiem són accions, lamentablement. Tot i això, per no confondre a ningú, estem molt a favor de ser en tots aquells fòrums que puguin aportar doncs, claretat i acció a la nostra ciutat. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Bernades. Senyor Arbós, vol respondre a les intervencions? Sí, molt breument. Primer de tot, agrair les explicacions de tots els portaveus i l'aclaració sobre el sentit del seu vot. Molt ràpidament, per no entrar en un debat etern sobre el tema, que dona per moltíssim. Dona per moltíssim i, evidentment, no és perfecte aquest pacte, no ho és, però sí que nosaltres ho llegim positivament perquè ens marca uns horitzons que sí que són potents, sobretot és veritat, sobretot amb el tema de la seguretat, que aquí tenim molta feina a fer. I només dic que és veritat també que són vasos comunicants. Al final, tot això, tot i que ho estructurem aquests pilars, totes les accions que fem en pro de la seguretat viària acaben directament vinculats amb la millora de la sostenibilitat, en reducció de la contaminació, etc. Totes aquestes accions van vinculades perquè, de la mateixa manera, si potenciem la mobilitat sostenible en bicicleta, estem pacificant, estem tornant a les vies més segures i, a la vegada, estem contaminant menys. Totes aquestes accions van lligades i sí, és veritat, i comparteixo que alguna de les observacions que heu fet, com per exemple del senyor Riera, que també és veritat, comparteixo que el tema de que falta molta feina a fer amb el tema educatiu i pedagògic i des de la joventut del nostre país per treballar aquesta mobilitat, que és veritat que aquí tenim molta feina per fer com a país en general, I això sí que ho comparteixo plenament. Aquest pacte no és la fi d'un recorregut, jo l'entenc com el principi d'un recorregut, el principi d'una declaració d'intencions i de marcar-nos doncs, hi ha uns objectius clars entre tots i, evidentment, doncs, seguirem treballant. Sí que fem moltes accions, senyora Bernades, n'hem de fer moltes més, també hi estic d'acord, però no és només l'Olot Pedala, que per cert que ho va dient, però el de Sant Miquel, evidentment, se'n parla de l'Olot Pedala, però és una acció pretèrita. Recordem que l'Olot Pedala encara estem amb el procés participatiu d'anàlisi i diagnosi. Encara no estem edificant accions concretes. Això li explicaran més bé la Imma Muñó o el regidor Güell, que són els que han portat el tema del PIAM, i que això és un tema de Consell de Barri i que també s'ha fet de manera participativa, deixem-li dir. En tot cas, fem moltes més coses. Li he explicat també, com a exemple, el tema del nucli antic, que estem treballant per la seva pacificació i que, si tot va bé aquest any, ho tindrem resolt. Tenim el tema de l'Olot 30, que de seguida ens hi hem posat doncs, a treballar perquè en la major brevetat, quan això s'apliqui, nosaltres siguem pioners en ser ja els primers d'estar-hi i de creure-hi, de treballar-hi, doncs per treure-hi la part positiva, que ho és molt. Per tant, no s'han deixat de fer coses, estem pendents de que es vagin resolent tots els reglaments en relació als vehicles de mobilitat personal, que encara estem esperant definicions del Ministeri que ens han d'acabar de fer arribar per poder doncs, tirar-ho endavant també aquí de la manera més ordenada possible. Per tant, hi anem treballant, sabem que els reptes són grans, però en cap cas això és el final del camí, al contrari, ho llegim com el principi, i per això doncs, ens sembla doncs, que estar en aquests espais doncs, ens donen valor, ens donen coneixement i ens donen cohesió una mica al territori de treballar tots units, que és una mica el que volen ser aquests pactes, al final, una manera cohesionada de treballar com a país. Per tant, gràcies pel sentit dels seus vots i res més. Moltes gràcies, senyor Bosch. Passaríem a votació proposant aquesta adhesió. Vots a favor de l'adhesió? Vots en contra? Abstencions? Per tant, donaríem aquesta... Senyor Mir? No. Abstencions? Gràcies. Ara queda clar. És que ajustar-m'ho la mà en aquell moment. Molt bé, donaríem, per tant, aquesta adhesió preaprovada.